ha sigut una temporada que la gent ha esperat a última hora, perquè clar, aquesta incertidumbre de no saber si obren les escoles o no obren les escoles, doncs fins a última hora els clients no s'han espavilat a comprar el producte de material escolar. Però ara estem animats, no? Estem animats i esperançats que tot això arribi a la normalitat. Quan comencin les escoles i els pares i mares i avis pugin i baixin els nens, doncs sí que hi hagi una miqueta més de moviment i de gent i més ambient, perquè ara tampoc és que hi hagi molt ambient. Tot anirà molt millor del que molts pares aquests dies estem parlant, i sobretot perquè els nostres fills ens han donat una gran lliçó, ho han portat molt, molt, molt bé i tenen moltes ganes de tornar a l'escola. S'ho mereixen i nosaltres hem d'estar positius, i portem un temps que sentim que la gent, pues, tot el que és la botiga petita, el negoci de local, de proximitat, pues, està confiant molt en nosaltres i ens venen a veure i ens venen a fer les seves compres i estem molt agraïts. La verdad es que ya tenemos ganas, ¿no?, de que se vuelva un poquito la normalidad, y yo creo que los niños, la normalidad de los niños hace la normalidad de mucha gente. La verdad es que están todos muy ilusionados, yo creo que tienen muchas ganas, ¿no?, de más que nada de socializarse con sus demás amigos. Esa es la sensación que tengo, ¿no?, que quieren volver para el ámbito de verse con los amigos, jugar, incluso hablan de los profesores, que tienen ganas. Los pequeños están súper adaptados. Vienen a comprar, mantienen todas las medidas de higiene, vienen todos con su lista, igual de ilusionados que siempre, y están encantados de volver al cole. Eso, no he notado un cambio en relación a lo del año pasado. Hay unas pautas que hay que seguir que anteriormente no había.